Comencem setembre i això què vol dir? Nova temporada, comencem a remoure l'armari, ens podem començar a tapar més i fer combinacions més guais. I jo estic feliç, avui és el primer dia que veig una mica així com més de tardor i m'encanta aquesta temporada. I també he trobat que aquest inici de com ja van traient la tardor és bon moment com per qüestionar-nos el nostre estil. Un dia a Instagram vaig fer la típica aquesta capseta de preguntes de què voleu veure al canal i algú em va dir fes com tips, una guia de com vestir bé. I em va agradar la idea, però també va haver-hi una mica de rebuig en el sentit de em fa molta ràbia la gent que es creu amb la potestat de dir el que és vestir bé, el que és tenir rollazo, el que és un bon look, perquè en veritat, si tu et sents bé amb la roba que portes, si tu sents que aquell look que portes és com et representa moltíssim, et sents a gust, dius, joder, sóc jo, qui és algú per dir-te que és un mal look? Llavors, més que donar-vos uns consells de així pots vestir bé, el que us vull donar és com uns consells de com arribar a tenir un estil que us representi i amb el que us sentiu a gust. Crec que una de les coses fonamentals és provar molt. Vés a una botiga i prova tot tipus de pantalons, tot tipus de jerseis, de pals de dalt, de sabates. D'aquesta forma veuràs amb el que et sents més còmode, amb el que dius, ostres, però això sí que em sento jo, o trobaràs coses que dius, això ni de conya. Llavors, provar. També buscar inspiració. Entreu a Pinterest, el millor lloc del món per trobar inspiració, coses noves. Fiqueu street style, o looks, o street style Japó, per exemple. Busqueu de llocs diferents perquè la gent vesteix molt diferent a nosaltres a l'altra punta del món i trobes inspiracions molt guais i idees que dius, ostres, doncs mai se m'havia passat pel cap i per què no? Ho puc provar. Llavors és això, entreu, rebusqueu, quan veieu un look que us agradi, doncs us el podeu guardar, podeu intentar recrear amb el que teniu al vostre armari i llavors és com, mica en mica, et van sorgint idees que a lo millor de normal tu mai haguessis pensat que aquella combinació de peces de roba podien funcionar bé i vas trobant combinacions que t'agraden, que això, que et sents tu i dius, ostres, no? I llavors, com que a poc pots anar ampliant els teus looks base. Llavors, una altra forma també, que està molt bé com de començar a veure com ens identifiquem més o menys amb un modelet, és jugar amb els volums. Per exemple, proveu de vestir-vos tots arrapats i a veure com us sentiu. Després canvieu i en canvi d'uns pitillo fiqueu-vos uns pantalons més amples i continueu amb la part de dalt ajustada. I després al revés, part de dalt ampla, part de baix ajustada. I ja, finalment, tot ample. Amb aquest joc de volums veureu amb el que us sentiu més còmodes. Jo, per exemple, sé que tota rapada mai aniria perquè és que no em sento gens còmoda, però en canvi, amb una cosa arrapada sencera, però que li poso ja una jaqueta per sobre així una mica més oversize, sé que sí que estaré còmoda. Llavors, sé que si a baix porto volum, a dalt he de portar alguna cosa ajustat, i a l'inrevés. Un altre punt molt important són els colors. Hi ha gent que es sent còmoda vestint bàsics, com és blanc, negre i beix, doncs endavant, si aquests són els teus colors, no et vegis obligat a utilitzar colors vius perquè estan en tendència o perquè és el que tothom utilitza. Juga amb els colors, prova combinacions, prova looks monocolors, a lo millor dius, ai, anar tota de groc m'encanta, doncs endavant. O anar amb colors pastels és com em sento bé. Llavors ja sabràs per on tirar quan t'hagis de comprar jo què sé, una samarreta nova, saps que aniràs cap als colors pastels i no cap a un groc vibrant perquè allò no va amb tu. El millor és anar a una botiga de roba i provar-t'ho, mirar-te i dir sí, no. Jo abans vaig tindre una època que anava molt de negre. Per què? Doncs perquè era emo i em sentia a gust amb aquells colors. Doncs ja està, o sigui, pa'lante. Ara intento buscar combinacions de colors, com ara, que és com lila, groc, el bolso negre, les sabates també són com color taronja, perquè em sento bé amb colors vius i és com, ai, alegria.
Una altra cosa molt important també són els complements. Hi ha gent que no en porta cap i hi ha gent que es sent super a gust amb molts collars o amb moltes arracades, anells, pulseres. Llavors heu de trobar a veure de quin equip sou. És veritat que portar complements el que fa és que un look pugui canviar, o sigui, potser tu vas amb un look bastant neutre, potser tota de negre, i depenent quins complements et posis a sobre, varia molt. I pot ser, potser li pots donar un toque més street o més arreglat, depenent de si en fico un collar o, jo què sé, unes arracades o unes altres. Això és també investigar. Jo sé que pulseres no em portaré, anells, encara que m'encanten, i ojalà em quedessin bé i em sentís bé. Sé que no el puc portar perquè treballo molt amb les mans, perquè en seguida em molesten les coses i llavors és com, no va amb mi, i quan me'ls he posat em sento disfressada. Però en canvi arracades sí que m'agraden i sempre em portaré. Hi ha gent que li encanta el cabell o posar-se diademes, passadors, ara està molt de moda les pinces per fer-te els monyetes aquests dels 2000. És jugar i potser arriba un moment que trobes com els teus accessoris i és com el teu punt distintiu. I sobretot en aquesta investigació de a veure quin és el teu estil, una cosa molt important és trobar les coses que no van amb tu. O sigui, el que saps que sí o sí no et trobaràs còmode amb allò, que no t'identifiquen, que no et trobes a gust. Llavors és molt important identificar-les perquè així, per molt que trobis una peça de roba que t'agrada a una botiga, si saps que no t'ho acabaràs posant perquè no et senta bé, no te la compraràs i no tindràs roba de més a l'armari. En el meu cas, per exemple, són les americanes. És una peça de roba que em xifla, o sigui, és que tindria moltíssimes, però sé que no me les posaré. És una peça de roba que m'encanta pel patronatge, per als teixits normalment que utilitzen, però que no va amb mi. O sigui, jo m'ho poso i em sento disfressada. Sento que vaig vestida per anar a una oficina i això em causa repelús. Llavors, per molt que m'agradin, acabaran agafant pols al meu armari, com li passa a les 3 o 4 americanes que tinc des de fa més de 10 anys. O sigui, és que aquest vídeo es resumeix en què proveu i jugueu i aneu identificant quins volums van amb vosaltres, quins colors van amb vosaltres, quines peces de roba van amb vosaltres, complements i sobretot el que no. I a partir d'aquí podeu aconseguir crear com un armari que us identifiqui 100%. I ja està, crec. Bueno, una última cosa. O sigui que si el vostre estil és com super bàsic, que no us sentiu malament per això, perquè a vegades sembla que hagis de ser com super extravagant o portar unes coses molt estranyes o tenir un estil super marcat per sentir que vas ben vestida. O sigui, si el teu look és bàsic de leggings, botes i sudadera, doncs tio, endavant, és com et sents tu i bàsicament és la representació de tu mateix fet en roba, o sigui que no us ratlleu, vull dir, és roba només.